Bé, ens sembla que era el moment adequat, doncs, per introduir-hi algun element educatiu relacionat amb els drets civils. Com sabeu, aquest mandat des de l'Ajuntament ens hem proposat treballar a favor dels drets civils de les persones, que és d'alguna manera treballar amb l'acceptació de la diversitat de tot tipus, la diversitat cultural, religiosa, sexual, de gènere, etc. I és un treball que requereix moltes petites accions, doncs, per obtenir resultats. Aquest any, com sabeu, ens hem centrat en el que és la diversitat sexual. Hi ha una exposició en aquests moments en el Museu dels Sants, hi ha diverses activitats que ja s'han organitzat i d'altres que s'organitzaran sobretot aquesta tardor, i sí que els hi vam demanar, doncs, aquest any, en els encarregats de fer el got de les festes, doncs, que introduïssin un missatge en aquest sentit. Ja l'any passat va ser el primer any que jo vaig deixar de fer el dibuix del got, però me'l vaig voler quedar a l'encàrrec, però és una feina que m'ha estimat sempre molt, i abans de que se m'escapés massa vaig proposar que a veure si des de l'escola seríem capaços de poder treure un dibuix del got de festes. Ja l'any passat vam aconseguir-ho, però aquest any els de la comissió de festes ens ho han complicat més. Com ha dit en Pep, ens han proposat un tema molt concret i un tema, de veritat, delicat. Delicat perquè pots fer broma, pots caure en gràcia o ser graciós. Aquestes coses que estàs a la ratlla d'inclús poder ofendre, segons com, i tergiversar o no arribar al missatge que es pretén. De fet, el dibuix del got només és d'un, és de la Marina, però es van presentar dues propostes, que també en Guillem em va presentar la seva. Totes dues eren molt vàlides, poder tècnicament la de la Marina s'aguantava més i també filava més prim amb el que volíem donar a entendre. El d'en Guillem també. En Guillem el que van fer és, van dir, home, ja que també ens ha proposat una proposta prou bona, la trobareu a dins l'Entura't, que hi ha un espai que explico una mica el procés aquest de tots dos. Surt el d'en Guillem, que el seu està pintat, com que entrava aquí dins, el vam poder pintar. Per això estan tots dos aquí. Doncs és diferent dibuixar un got de festes perquè les mides són petites i el dibuix també no pot ser gaire detallat o gaire complicat perquè com que s'ha de reduir, encara que el fem petit, s'ha d'entendre bé el que vol transmetre. Molt bé. La veritat és que la proposta vaig fer-la als alumnes que tinc més grans, i quan hi ha un tema així tan concret, la veritat és que no va haver masses propostes, eh? La gent es va retenir bastant perquè, bueno, davant d'una cosa així, per això és molt d'agrair que sortissin aquestes dues i que han arribat molt bé, Jo o crec que se'ls hi va demà, eh? Quants anys té Jo 14. 13.